Mexicoma, coreografia da Virginie Bajou, 64 temps, dues parets, té prestats i tacs. Començarem fent unes puntades de peu, dreta, torno al lloc, esquerra, torno al lloc, aixecant la dreta enrere, stop up, roca enrere amb el dret, tornem al pes, i dos i stop up, dret, dret. Kick one cross amb el dret, kick i creuem. Passa a la dreta, marquem la punta per fer un rolling line, 5, 6, 7, scat. Chest box amb el dret, creuem, obrim, obrim, toquem, i mitja, rompa amb l'esquerra, pas, ajuntem, endavant, un temps. Aquí hem de fer dues voltes, hem de tornar a venir fins aquí. Cada mitja volta és diferent. La primera mitja, pas, mitja volta. La segona mitja volta, girem, pas enrere amb el dret, ens esperem un temps. La tercera mitja volta, roca amb l'esquerra, tornem al pes, i la quarta mitja volta, pas amb l'esquerra, stop up. O sigui, això serà pas, mitja, pas, temps, rock, step, pas, stomach. Aquí farem amb el peu dret, tant endavant, punta enrere, tant endavant, flip, dos stomachs, stomp, stomp, rock enrere i tornem al pes. Aquí portem 40 temps. Mitja volta a l'esquerra amb un toe strike, punta dreta, abaixem, rock enrere, tornem al pes. Una volta sencera cap a la dreta fent esquerra, dret, pas amb l'esquerra endavant, stop-up amb el dret. Monterreys, farem punta dreta, mitja volta, punta esquerra, ajuntem, punta dreta, mitja volta, punta esquerra, hook per darrere. Vain a l'esquerra, pas per darrere, pas, stop-up, i aquí farem una volta sencera a l'esquerra amb dos kicks, o sigui el twister kick, farem kick a l'aixec, aquí abaixem. Aquí s'acaba la coreografia i tornaríem a començar. Fem una altra paret, puntades de peu, kick, kick, flip, stomach, rock, step, dos, stomach, kick, pull, cross, pas, punta, punta, dos, tres, scat, el jazz box i mitja bomba, esquerra, ajunto les dues voltes, pas, mitja, pas, test, rock, step, girem, stomach, taló, punta, taló, flip, stop, stop, rock, step, punta, mitja volta, rock, step, volta sencera, pas, stomach, dreta, mitja volta, esquerra, al lloc, dreta, mitja volta, esquerra, hook, vai, dos, tres, stomach, kick, pas, comptant els temps, un, i dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, i dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fent dues parets. Començant amb el dret. Kick, kick, flip, stop, rock, step, stop, stop. Kick, pull, cross, pas, touch, volta, scat. Jazz box, 2, 3, 4, pas, ajunt, endavant. Temps, pas, mitja, pas, temps, rock, step, girem. Taló, punta, taló, amunt, piquem, piquem, rock, step, punt de mitja volta, rock, step, volta sencera, pas, stop, dreta, girem, esquerra, al lloc, dreta, girem, esquerra, hook, al ball, dos, tres, quatre, kick, pas, dreta, esquerra, amunt, rock, step, dos estons, kick, pull, cross, pas, punta, volta, el jazz box, mitja rumba, pas, ajunto endavant, un temps, pas, mitja, pas, temps, rock, step, girem, stop, taló, punta, taló, amunt, stop, stop, rock, punta, mitja volta, rock, step, volta sencera, pas, molt bé, dreta, giro, esquerra, dreta, esquerra, hook, al bany, dos, tres, quatre, dreta, giro, esquerra i a baix. La tercera, paret, la començarem mirant a davant i farem
40 temps. Això serà kick, kick, flip, stomach, rock, step, pose, stomach, kick, pull, cross, pass, punta, porta, el jazz box. Jazz box, 2, 3, 4, pas, ajunto endavant, un temps, pas, girem, girem, un temps, rock, step, girem, stomach, taló, punta, taló, amunt, stop, stop, rock, step, un tac de 4 temps. Això serà temps 40 i farem stop, 2, 3, 4 i tornem a iniciar el ball mirant a les 12. La paret 6 serà com la 3 però només tindrà un restart, no tindrà tac. O sigui, farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temps 8, 1, 2, 3, temps 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, restant. Tornarem a començar. La vuitena paret la començarem mirant a les 6 i tindrà 24 temps. Farem les dues puntades de peu, 1, 2, 3, stop, rock, step, stop, stop, kick, pull, cross, pas, punta, volta, i a les jazz box, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un temps, i aquí hi ha un tac de 8 temps que serà el primer count, stop, i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i tornarem a iniciar el ball mirant a les 6. Això amb temps serà 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquesta cançó no té intro, té un parell de temps de musicals i en el tercer ja comença. S'ha d'estar molt al cas. Preparats? I'm sitting here still.